Carrers buits, escoles sense xiquets, el risc de despoblament es cola per alguns racons del món rural, com un virus que s'escampa si no se li posa fre. Però estos xiquets de Canet lo Roig s'han posat les piles per plantar-li cara. Mans a l'obra han preparat uns murals sobre el despoblament. Han estat pensant què poden fer per recuperar població i com millorar la vida de tots els habitants del municipi. Fins i tot li han entregat una carta al president de la Diputació per proposar-li projectes. Hem volgut reflectir la pèrdua massiva d'habitants als pobles de la província de Castelló i després hem volgut ensenyar que més de la meitat dels pobles tenen més de 1.000 habitants. La piràmide de població hem vist que el nostre poble la població és molt vella i hi ha pobles que tenen risc de desaparèixer. Canet lo Roig l'últim any ha perdut 22 habitants, quasi el 3% dels habitants. A la província hi ha un 80% dels municipis que estan perdent habitants. Proposem ficar llocs de treball, ficar una consulta on hi hagi un dentista, un podòleg i un oculista, que ens sobre que vingui una vegada cada 2 setmanes, activitats d'oci i d'esport i que hi hagi un descompte de combustibles per a persones que vivien a poble i se tenen que anar a treballar a ciutats. A part del que ha dit la meva companya, li demanem que les institucions segueixin treballant fort perquè no desaparega ningú poble ni escola. Un grup d'estudiants molt actius que es deixen un missatge final. Sense escola no hi ha vida de poble.